Esta Reina de España y este. Allá, L'altra banda. Sí, ara allà, El tio Vicent és d'ahir davant. ¿Cómo estás? Miqui, dona una mano a mano. Molt bé. Esteu bé? Linares, clínics veterinaris, Casa Gaspó, Paperassa, Tallers Clement Estrada, Bar Los Arcos, Puig Verdura Rosana, que diu així, deixar-se en comptes de criminal, perquè no us donen ni aula, ni molta esteu borratxa. És així o bé, quan baixin la carrera dins de la Pobla, els meus amics de la Pobla, els saluden mohicans, que ahir me vaig enterar perquè són mohicans, sinó perquè són nobles, són valents i són de categoria com a persones que ho vaig dir. Me vaig enterar. Pues mira, un bes gran. Hi ha tres normes per a tratar de ser feliç. Que ningú ni res te domine. Número 1. Quan vagis fent de major, procura tindre les menys claus possibles. I l'altra que m'havia sempre que podia, procura mirar sempre a la cara sense baixar la cara, perquè així la trataràs de veure l'interior de les persones. I sempre normes me decía el senyor Rafael, que era amic de mon pare, sense telèfon, sense res, i lo bé que aneu a disfrutar de la naturalea sense estar supeditats a les notícies, ni notícies males, ni notícies polítiques, ni notícies d'altra índole, que lo que mos fan és marejar. Aneu a disfrutar com a persones, aneu a disfrutar lo que sou. El pueblo és 2, 1, enhorabona a tots, a totes i a tots. A totes i a tots, perquè sou l'èlite de la comarca, sou l'èlite de tot l'alrededor.
com prospere. Miu-les, els diga que te recordi perquè podria ser tu pare. Ànima cor, que la moria sí senyor. De bandera, cor, de bandera, Danke. ¿Qué la sombra? Pues sí. ¿Me hago algo para salir del juego? Campeón, un seu. Campeón. Va. Será que para aquí, tú. Que mira aquí. ¡Ay, Bernardo! ¡Hostia! Ahora sí que va, sí, ahora sí que va. ¡Ani, Ani! ¡Venga, va! No me grabes, que te caminas. No me grabes, que te caminas. Después ponemos a cámara rápida. Ay. Arriba de 3. ¿Cómo estás? Bé, i tu? I el vostre sap on està Oliva? Andreu, Així vens allí al carrer de l'Oliva, que és el diumenge. Sí, anirà, si a casa veurà-la, perquè corre no pot córrer. Però no és cara pa Camunt. Ah! No, saps què passa? Que anava amb la meva dona Anava la teva dona. i una altra parella. Enrique sí que ha vingut, Enrique. Està Menacil allí. Enrique sí. Enrique, com estàs? M'alegra que estiguis, Vicent. No te molt bé, que una altra...
Molt bé. Que alegria me dona veure persones. Sí, senyor. És Vicent Esteve, molt bé. Sí, senyor. Mira, satisfacció. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, sí. Muy bien, muy bien. Molt bé, Vicente, molt bé, categoria. Molt bé, no? Tranquil·let, ja. Inmortalizamos. No fa falta. Jo no havia nombrat a l'amic David, però no ho sabia. David també està citat. Una EOS M10. No sé la teua, però no xetis. I primera, estem parlant de les locals dones. Sílvia García. Mateo Espiller. Sílvia García. Primera en mi. Chelo, guapa. La primera en mi. Ella és del marit i del fill. Els tres són els meus amics. Corren espardenyes. I primera, Mercedes Marí. Torreblosa, Mercedes Marí. Primera. És una bona Mercedes. Camisola. Si jo la portava i la donava. Danes, Un home bé, diu, dones. jo ja la tinc, si no... Ara veurem. Digues que és un nombre, els altres no s'han posat en mi. Això és, jo això ho he dit. Si fem, Ben acompanyat. si fem una acreditació, un paperet o alguna cosa. Mira, mira que bonica Mercedes. Ja t'aparé jo, Jo tinc això, jo tinc suports de tota classe, del de l'Índia, de la Federació Espanyola d'Atletisme. Tu eres el futur Acompanyat d'una xiqueta molt bonica. No t'han dit. Ei, no, ell és el... Primera, Anna Tatola, o Tatolà. Ana, no, ahora no. Ahora te he puesto.